l'any 2015. Tenia una proposta, que faltava comentar-la en Pepa, de fer festiu, independentment del dia de la soledat, el dilluns de la soledat, agarrar com a criteri que quan dissabte i diumenge caiguen Sant Jaume i Santa Anna, que són sempre els 2 dies que per tradició han fet sempre festiu, sempre que la festa local siga l'últim divendres de festes de Sant Anna. Si diguem 2 per de setmana, doncs sempre seria divendres. Si Sant Jaume i Santa Anna cau de dilluns a divendres, serà aquest dia, el de Santa Anna sempre, per a procurar que la nit de Sant Jaume siga la nit que Sant Demà no hi haga treball, sigui festiu, però el cas és que dissabte i diumenge sempre se celebraria en divendres, un poc el criteri, i que beneficiarà i perjudicarà, com tot en aquest tipus de decisions, però al final també unifiquem un poc el que de cara al segon cap de setmana la gent sàpiga que comentem un poc les festes que sigui. Alguna intervenció? No, jo mateix una proposta. Doncs passem a la votació. Vots a favor.